Bon dia a tots i a totes. Anem a seguir amb el següent punt de la jornada, després d'haver sentit aquests dos interessants estudis i que després segur que en la taula rodona que seguirà amb aquesta intervenció podem aprofundir més en aquest tema del futur dels mercats i de totes aquelles coses que hem d'anar millorant i implementant per cada dia poder vendre més i ser més competitius i més agradables, no?, de cara als nostres veïns, veïnes, consumidors, ciutadans, etc. Ara entrem en un punt una mica més jurídic, no?, una mica més dens, però que volíem fer perquè crec que és important i per tant dediquem-li una mica el temps que tocava, que el Joan ens farà primer de tot una intervenció per emmarcar-nos jurídicament i saber exactament on som i a què tenir-nos respecte a les pròrrogues de les autoritzacions dels mercats, dels vostres mercats, i per tant on ens marca el decret, la llei, etc., respecte a l'any 2025 i què passarà en aquell moment. I jo quan acabi el Joan doncs, poso una mica, emmarco allò que crec que hauria de ser aquell procediment correcte que hauríem de seguir per part de les administracions, en bona part com a responsabilitat de l'administració local i per tant dels ajuntaments com a competència seva plena en el tema de mercats, com crec que s'hauria de fer aquest procés arribats a aquest octubre del 2025. Per tant, Joan, com vulguis. D'acord. Hola, bon dia a tothom. El que pretendré serà emmarcar una mica, diguéssim, el tema de les autoritzacions, del règim jurídic, diguéssim, de les autoritzacions per les llicències de mercat, per saber, diguéssim, on estem ara i com és que estem en aquesta situació, diguéssim, com tota la trajectòria jurídica, com hem arribat aquí. Faré alguns comentaris d'algunes coses que ja sabem tots, però una mica la idea, diguéssim, és tenir en compte el marc a nivell, diguéssim, regulatori dels diferents estaments administratius, des de la Unió Europea, a l'Estat i a la comunitat autònoma, fins a arribar als ajuntaments, que són els que tenen la competència, diguéssim, per la regulació dels mercats de marxants. Aquesta competència ve establerta tant a la llei 7/1986, reguladora de les bases de règim local, com pel decret legislatiu 2/2003, pel qual s'aprova el text refós de la llei municipal i de règim local de Catalunya, que atorguen als ajuntaments la competència per a la regulació dels mercats de marxants. A partir d'aquí, el marc, diguéssim, estava configurat abans de l'entrada en vigor de la directiva de serveis pel que era la llei 7 d'ordenació del comerç minorista estatal 7/1996, que d'alguna manera establia quatre pinzellades i deixava en mans de les comunitats autònomes i especialment dels ajuntaments la regulació, diguéssim, dels mercats de marxants. En aquell moment cal recordar que en el cas del decret legislatiu 1/1993 aquí a Catalunya teníem una regulació específica abans de l'entrada en vigor de la directiva de serveis amb les conseqüents transposicions de la normativa tant a nivell estatal com autonòmic, que venia reflectit en l'article 10. Que l'article 10.3 concretament parlava de les autoritzacions de l'Ajuntament es concedirà per un temps no superior a un any. Solament pot ser revocada per incompliment de la present llei i les ordenances municipals i no donarà dret, en aquests casos, a indemnitzacions ni compensacions de cap mena. Aquest era el règim que tenim fins a l'entrada en vigor de les normes que van incorporar en un ordenament jurídic intern la directiva de serveis. La 7/96, la norma estatal, en aquell moment, cal recordar que parlava en el seu article 53 i 54 de la venda ambulante o no sedentària, i deia, se considera venda ambulante o no sedentària realitzada en els comerciantes, hi havia una definició, en establecimiento comercial permanente o de forma habitual, ocasional, periòdica o continuada, hi havia una sèrie de conceptes, diguéssim, en quant al tipus d'instal·lacions, camions, tenda, etc. etc. Aquí descendia amb un nivell de detall que també com a referència recordatòria cal dir que per una sentència del Tribunal Constitucional aquest nivell de detall va ser declarat nul i inaplicable perquè era normativa estatal i no podia entrar en aquest nivell de detall perquè era competència per una banda, diguéssim, de la comunitat autònoma i per altra dels ajuntaments.
Llavors, aquí també ja es fa un reconeixement d'aquesta competència que comentàvem abans a les normatives de règim local, que deia a l'article 54 corresponderà a los ayuntamientos de las autorizaciones para el ejercicio de la venta ambulante en sus respectivos términos municipales, de acuerdo con sus normas específicas y las contenidas de la legislación vigente. Aquí ja ens remetia en aquest àmbit dual, diguéssim, de legislació estatal i legislació autonòmica, que cada autonomia doncs, tenia alguns matisos diferents en la regulació. Això amb l'entrada en vigor de la directiva, bueno, l'entrada en vigor, però vull dir la transposició, per ser més correcte, de la directiva 2006/123 del Parlament Europeu, la famosa directiva de serveis, això es va trastocar, perquè en aquí, amb la intervenció anterior es parlaven d'una sèrie, diguéssim, de possibilitats en el Regne Unit, de regulacions, d'intervencions, etc., que en aquí ens ho impedeix la transposició, diguéssim, i l'ordenament jurídic, el marc normatiu en què ens regim. Perquè en l'estat espanyol es va transposar la directiva de serveis per lo que fa referència a la venda no sedentària i al règim d'autoritzacions en mercats de marxants en virtut de lo que estableix l'article 12 d'aquesta directiva de serveis, entre altres coses. Aquest article 12.1 diu quan un número d'autoritzacions disponibles per a una determinada activitat esté limitado debido a la escasez de recursos naturales o de las capacidades técnicas que se pueden utilizar, los estados miembros aplicarán un procedimiento de selección entre los posibles candidatos, etc. etc. Aquesta és la base de la regulació que hi ha aquí a l'estat espanyol. Cal tenir en compte també que la directiva de serveis estableix com a excepció el règim d'autorització i estableix com a normalitat els règims de comunicació o declaració responsable per al desenvolupament d'activitats econòmiques en l'àmbit precisament comercial i diguéssim, en general, sense excepció. No obstant això, com que el mercats de marxants hi ha un règim d'ocupació de sòl públic i aquest règim d'ocupació es considera doncs, limitat en base a aquest article de la directiva de serveis, està autoritzat el règim està permès el règim d'autorització dins el marc que ens determina la Unió Europea. A partir d'aquí, d'aquesta aprovació de la directiva de serveis i la seva obligada transposició en el règim intern, a l'Estat espanyol va publicar la llei 17/2009, que coneguda com la llei Paraigües, de 23 de novembre, sobre el libre acceso a les activitats de servicios i su ejercicio, que pel que respecta, diguéssim, a diversos qüestions que incideixen en l'àmbit de les autoritzacions en matèria de venda no sedentària, hi ha aquesta que comentàvem ara, que en l'article 5, quan parla de regímenes d'autorització, diu la normativa reguladora de l'accés a una activitat de servicios o de l'exercici de la misma no podrà imponer a los prestadores un régimen de autorización salvo excepcionalmente y siempre que concurran las siguientes condiciones que habrán de motivarse suficientemente la ley que establezca el régimen. Y a la no discriminación, la necesidad. La no discriminació és una de genèrica que hi ha en la directiva de serveis per tots, però la necessitat és la que parla del règim d'autorització està justificada per razones d'ordre públic, seguretat pública i tal, o quan la escassez de recursos naturals, allò que dèiem abans, o existència d'inequívocos impedimentos tècnics limiten el número d'operadores econòmics del mercat. Aquí ja ens trobem, diguéssim, cap a on va la normativa, diguéssim, la via que es va optar en la regulació del règim d'autorització. Les limitacions temporals i territorials, que és l'article 7, que parla de possibilitats de declaració responsable, es pugui justificar la limitació de la duració de l'autorització o dels efectes de la comunicació o declaració responsable per una existència d'una raó imperiosa d'interès general, que són les úniques que ens permeten, diguéssim, aquest règim d'excepcions amb les autoritzacions i en el termini d'aquestes autoritzacions, que és el segon element que aquí ens interessa, diu... En el punt 2 diu, lo dispuesto en el apartado anterior no afectará la posibilidad de las autoridades competentes de revocar la autorización
és a dir, quan hi hagi autoritzacions, règim d'autorització, com és el cas, en especial quan deixen de complir-se les condicions per a la concessió de l'autorització. Aquest és un altre element que incideix, diguéssim, en tot tipus d'autoritzacions administratives i també en el cas de les autoritzacions per a la venda no sedentària. I en l'article 8, tornem amb aquesta limitació, amb aquesta raó de ser de la directiva de serveis, que diu, o punt 1, solo podrà limitarse el número d'autoritzacions quan esté justificado por la escasez de recursos naturales o inequívocos impedimentos, tornem a trobar, tècnicos. És a dir, aquí és un règim d'autorització, però és un règim d'autorització amb un número d'autoritzacions limitats en base, diguéssim, en aquest marc establert. Llavors es diu també aquí, aquest és el marc que l'Estat va anar perfilant arrel de l'entrada en vigor de la directiva de servei. En el punt B diu, l'autorització que se considera tindrà una duració limitada i proporcionada atendiendo les característiques de la prestació de servicis i no darà lugar a un procediment de renovació automàtica ni conllevarà, una vez extinguida l'autorització, ningún tipus de ventaja per al prestador cessante o altres persones especialment vinculades con ell. Això és important perquè això incideix en qualsevol tipus d'autorització de les que afecten a la venda no sedentària. Aquesta autorització que ha de ser limitada en aquí i proporcionada s'ha agafat com a proporció una hipotètica amortització de les inversions necessàries, diguéssim, per dur a terme aquella activitat amb uns terminis mínims. Aquest marc que estatal que reflecteix la directiva de serveis és una llei bàsica, és llei bàsica estatal. Això vol dir que les normatives de desenvolupament autonòmic que hi puguin haver-hi en base a aquesta regulació no poden contravenir-la. És a dir, s'han de subjectar en aquesta normativa. I aquí, en aquest apartat, un cop optat per aquest règim de regulació de l'article 12 de la directiva de serveis, cauen, diguéssim, aquestes condicions, aquests condicionants que venen imposats per la pròpia directiva. Aquí no són, diguéssim, opcions adoptades per l'Estat, sinó que són condicionants de la pròpia directiva. En posterioritat, com a conseqüència, diguéssim, d'aquesta normativa de la llei paraigües, que va desenvolupar l'Estat en caràcter general per tot tipus de desenvolupament d'activitats econòmiques, l'Estat ja va fer una regulació, va treure una nova llei, que és concretament la 1/2010, d'1 de març, de modificació d'aquella llei que dèiem abans, que era un dels paràmetres en què es basava la regulació. La llei estatal era de modificar la llei 7/1996, de 15 de gener. D'ordenació del comerç minorista. I aquí ja entra de manera específica a regular, diguéssim, la venda no sedentària i canvia el redactat d'aquell article 54 que feia referència a l'autorització. Diu, corresponderà a los ayuntamientos otorgar las autorizaciones, novament, diguéssim, reconeixement evident de la competència municipal, para el ejercicio de la venta ambulante en sus respectivos términos municipales, de acuerdo con sus normas específicas y las condiciones de la legislación vigente, de acuerdo con el marco respectivo de competencias. Aquí ja fan una advertència amb aquest marco respectivo de competencias, ja que intervenen aquests condicionants nous derivats de la directiva de serveis. Segon paràgraf, no obstante lo anterior y puesto que el número d'autoritzacions disponibles és limitado debido a l'escassez, una altra vegada aquella frase recurrent de l'article 12 de la directiva de serveis, debiendo permitir en todo caso la amortización, aquí és la proporcionalitat de les inversions i una remuneració equitativa de los capitales invertidos. El procedimiento para la selección entre los posibles candidatos habrá de garantizar la transparencia, la imparcialidad y en concreto la publicidad adecuada del inicio, desarrollo y fin del proceso. Aquí és el concurs de concurrència competitiva, està imposant per l'otorgament de les autoritzacions. Diu, el procedimiento para la selección entre los posibles candidatos habrá de garantizar la transparencia y la imparcialidad y en concreto la publicidad adecuada del inicio, desarrollo del proceso. I llavors diu, al final l'autorització que s'otorgui no darà lloc al procediment de renovació automàtica ni conllevarà cap tipus de ventaja per al prestador cessant o les persones que estiguin especialment vinculades amb ell.
aquí ja és un dels esculls, diguéssim, que hem trobat. Després, a la disposició final única d'aquí ens reitera també, a l'igual que feia a les normatives anteriors, que es tracta d'una llei de caràcter estatal, en el títol competencial, i, perdó, de competència exclusiva de l'Estat, i per tant que és d'obligat compliment aquests elements bàsics en el desenvolupament de la normativa. A nivell de Catalunya, el primer regulació que hi va haver-hi, com a conseqüència de tot això que hem anat dient d'una manera cronològica, és el Decret Legislatiu 3/2010 de 5 d'octubre d'adequació de normes en rang de llei a la directiva de serveis del Parlament del Consell, etc, etc, la directiva. En aquí, a l'article 31 es va fer una primera regulació ja entrant en un termini concret de directiva, ai, perdó, de durada, de vigència de les autoritzacions. I diu, en l'article 31 que modifica l'article 10 del decret legislatiu, que diu, l'autorització no es pot concedir per un temps superior a 8 anys. Aquesta és la primera regulació que hi va haver-hi. Solament pot ser revocada per l'incompliment del present llei o les ordenances municipals, etc, etc. Aquesta, a més, hi havia una disposició transitòria, s'afegia, que deia les autoritzacions per l'exercici de la venda no sedentària atorgades amb anterioritat a l'entrada en vigor de l'article 10 queden prorrogades pel termini màxim de 4 anys a comptar l'entrada en vigor d'aquest article. És a dir, hi havia una primera vigència de 8 anys amb una pròrroga de les que estaven vigents de 4 anys. Aquest era el punt de partida. No obstant això, com a conseqüència, diguéssim, de tota una sèrie de plantejaments i anàlisi de la situació, amb la llei 7/2011, la llei de mesures fiscals i financeres, que es va aprovar en aquell moment, es va modificar aquesta regulació, especialment amb el que feia referència a la durada de les autoritzacions. I deia, les autoritzacions per la venda no sedentària anteriors a l'entrada en vigor del Decret Legislatiu 3/2010. Estem en el decret legislatiu aquest que dèiem anterior, aquest que deia les autoritzacions per l'exercici de la venda no sedentària atorgades abans de l'entrada en vigor del decret legislatiu 3/2010 de 5 d'octubre, que va entrar en vigor a efectes de referència el 7 d'octubre, atorgades abans de l'entrada en vigor del decret legislatiu 3/2010 de 5 d'octubre, deia, per l'adequació de normes amb rang de llei a la directiva de serveis que hem comentat, resten automàticament prorrogades per un període de 15 anys. Aquí és on es va arribar, diguéssim, el termini, aquilatant, diguéssim, la situació, aquells principis, estirant al màxim la possibilitat d'amortització, tota una sèrie de qüestions que en aquell moment es van analitzar, que és el marc normatiu que tenim avui dia vigent, queden prorrogades des de l'entrada en vigor i són transmissibles pels terminis restants, diguéssim, de l'autorització. Amb la comunicació prèvia a l'administració competent, aquí es va regular el procediment que tenim en aquest moment vigent pel decret corresponent, que després en parlarem, i aquestes autoritzacions, diguéssim, són per un període de 15 anys les noves i una pròrroga fins a 15 anys les que estaven en vigor abans de la modificació del decret legislatiu 3/2010. Aquesta és la data de referència que 15 anys des del 7 d'octubre de 2010 ens finalitzaran el 2025. Aquí seria la finalització, diguéssim, d'un gruix important d'autoritzacions, no de totes, perquè se'n van anar donant amb posterioritat. Aquestes autoritzacions, a més, diu, són prorrogables de manera expressa. Aquí és una mica de joc, de ball per aquilatar, perquè hem de tenir en compte que abans teníem un sistema, diguéssim, d'autoritzacions que tenia una vigència màxima, establia d'un any. El que passa que eren prorrogables de manera automàtica. Aquí, que és el que després comentarà el director, doncs han de tenir una prova de manera expressa, la qual no vol dir que no siguin prorrogables, ho són, però de manera expressa. Aquesta és la normativa que tenim vigent. Ja veuran que hi ha unes certes tensions, podríem dir, segons les interpretacions que es puguin fer de la directiva de servei
i de la normativa vigent, diguem-ne, en el sentit que ha estirat aquesta possibilitat fins al màxim que permetia la normativa, fins i tot en els processos de transmissió entre cònjuges, que també es va introduir per la llei de comerç, serveis i fires nova. Per últim, tenim la normativa ja actual, la vigent, que és la que ve, diguéssim, composada per una llei i un decret. Un decret que és anterior a la llei, perquè el decret es va fer com a conseqüència d'aquesta situació per clarificar i per donar seguretat jurídica a tota aquesta qüestió. Es va tramitar abans de la llei, però la llei i el decret, en principi, doncs, salvo allò que digo error o omissió, han de quadrar i estan, diguéssim, estableixen uns condicionants que són els que en aquest moment s'apliquen. El decret 262/2015, que en aquí ens està dient una sèrie de coses en el seu article 6 que convé tenir en compte. Diu, contingut de les autoritzacions. Les autoritzacions de tenir una durada mínima de 15 anys per tal de permetre l'amortització, anem allà, i són prorrogables, reitera expressament, per períodes idèntics. Els ajuntaments han de comprovar novament els titulars, tal. Això és el que ens estableix aquest decret respecte, entre moltes altres coses, que regula els procediments dels concursos de concurrència, etc., respecte a la vigència d'aquestes autoritzacions. I per últim tenim la llei 18/2017, que és el marc normatiu principal de comerç, serveis i fires, a banda del decret llei 2009 d'equipaments comercials, que en el seu article 15, quan parla de la venda de mercaderies i prestació de serveis mitjançant estructures o parades desmuntables o vehicles botiga, en el que fa referència en els mercats de marxant, també correspon a l'Ajuntament, mitjançant una ordenança municipal, autoritzar la venda i prestació de serveis, mitjançant estructures, parades desmuntables, vehicles, botigues, tal. Aquí, diguéssim, reflecteix una mica el marc estatal de la llei 796 de comerç minorista. I en el punt 5 d'aquest mateix article 15 estableix les autoritzacions per a l'exercici de la venda o la prestació de serveis de manera no sedentària en els mercats de marxants tenen una durada mínima de 15 anys per a permetre l'amortització probable estat. Les autoritzacions només poden ser revocades per l'incompliment d'aquesta llei o de les ordenances municipals, això ja ho tenim abans, i també quan l'Ajuntament per raons d'interès públic acordi, etc. Aquí ja són altres supòsits. Per últim, cal esmentar que aquesta llei deroga les disposicions transitòries anteriors, la qual no les fa, no és que els efectes ja s'havien produït i per tant, diguéssim, aquí ja no té sentit mantenir la seva vigència. Aquesta és una mica la trajectòria, és a dir, en això voldria fer èmfasi en què el marc normatiu no és exclusiu ni bàsicament és de l'Ajuntament quant a la regulació del mercat, però a partir de la directiva de serveis ens entra en aquí una sèrie de condicionants per la regulació dels mercats de marxants en el marc normatiu de l'Estat espanyol que afecta també en el marc normatiu en aquelles pinzellades genèriques que pugui establir les comunitats autònomes en els que s'han de subjectar els ajuntaments. I per tant, aquest marc normatiu, diguéssim, afecta de manera directa a les característiques d'aquestes autoritzacions, tant per al tema de les durades, que ja, com s'ha vist, hi va haver una primera de 8 fins una de 15, com la naturalesa d'aquestes autoritzacions i la manera, diguéssim, en què s'han de concedir. Per mi això seria tot. Gràcies, Joan. Déu-n'hi-do les explicacions jurídiques del Joan, que ens ha fet l'històric de com hem arribat aquí, però jo crec que després de la teva explicació i d'haver-nos emmarcat el marc jurídic, jo el que voldria fer és autofer-nos una pregunta, no? Que és què passa el dia 7 d'octubre del 2025. I per tant, deixeu-me dir la meva, diguéssim, amb aquests 5 minuts respecte a aquest tema. I el que passa aquell dia és que s'acaben les autoritzacions
de la majoria de concessions d'autoritzacions que hi ha als mercats. No totes, segurament, perquè evidentment del 2010 aquí pot haver-hi algun procés que s'hagi fet de concurrència pública en algun mercat, que per tant lògicament haurà tingut des d'aquell dia 15 anys i per tant a algun lloc, a lo millor no és generalitzable això a tot arreu que s'acabin aquell dia, però entenc que en la gran majoria sí, inclosos aquelles transmissions que s'hagin fet al llarg d'aquest temps, que lògicament també s'acaben perquè tu heredes les condicions del cedent, no? El cessionari del cedent de l'autorització que hi havia. Per tant, m'imagino que en la gran majoria de casos ens trobem amb la finalització de les autoritzacions. Aquí el que volia dir són dos o tres coses molt clares. Primer, vital la competència i l'actuació municipal amb això. És la seva competència i per tant la seva responsabilitat i la seva obligació. Per tant, aquí sí que és veritat que per part de la Generalitat el que sí que crec que és molt important de fer, perquè ens trobem a 3 anys vista d'aquest punt, d'aquest moment, però tots sabem que els ajuntaments es renovaran el maig de l'any que ve, per tant hi ha unes eleccions al maig de l'any que ve, això vol dir que al voltant del 15 de juny prendran possessió els nous alcaldes i alcaldesses i per tant els equips municipals es posaran en marxa a partir d'aquell moment i per tant ens situarem a l'estiu, però a l'estiu encara tindrem 2 anys per davant d'aquesta data, és a dir, temps més que suficient per fer les coses bé. I per tant demanarem a la Federació de Municipis, a l'Associació Catalana de Municipis, a les Diputacions, és a dir, a tothom que estigui involucrat en aquest procés, els cridarem d'alguna manera perquè almenys hi ha un procés o un full de ruta ordenat sobre aquesta qüestió, més enllà d'aquella decisió que deixa molt clara la Llei Catalana de Comerç en els municipis, que aquests 15 anys poden ser prorrogables o no. I per tant, en el cas de que no, ha d'haver uns motius, lògicament, d'interès general, que el municipi, que no cal que s'esperi, un ajuntament podria haver fet fa 5 anys o pot fer-ho demà, de dir, escolta, jo vull canviar el meu mercat i per tant, per aquests motius, vull que tingui un altre mix, que sigui més gran, que sigui més petit, que estigui aquí, allí, no sé què. I això és la seva competència. Però parlant del tema de la finalització del termini, crec que seria lògic fer un procés amb molt de temps, un procés ordenat, per tal que totes les parts tinguessin tota la informació. A més, recordeu que han de ser, heu de ser vosaltres, els comerciants dels mercats, que sol·licitin, que facin una sol·licitud de continuïtat i que l'Ajuntament, amb temps suficient, ha de respondre doncs, aquesta, ha de comunicar, tal com diu la llei, què passa amb aquelles autoritzacions. Val? Per tant, jo crec que això s'ha de fer amb un temps raonable, que tota aquella feina que estigui feta abans del maig de l'any que ve benvinguda sigui, que per tant els equips municipals que tindran continuïtat tècnica, òbviament, es trobin sobre la taula, a la part política, aquelles propostes sobre els seus mercats. Abans hem parlat del cens de mercats, seria també una bona idea que utilitzant el cens tinguéssim el mapa de què passarà o què pretén fer cada un d'aquells ajuntaments amb el seu mercat de venda no sedentària en aquella data, per tenir una mica una guia de dir, escolta, em continuaran el 90 o aquests canviaran o no, és a dir, tenir aquesta guia per saber on actuar o avançar-nos a possibles problemàtiques i per tant fer taules de mediació, el que faci falta. I us deia, tota la feina avançada doncs, millor que millor el maig, però després encara hi ha un termini temporal força raonable perquè l'Ajuntament acabi amb temps molt suficient de raonar la seva posició i per tant que aquesta sigui comunicada amb molt de temps. A partir d'allí ja ve el tema més jurídic de fer la sol·licitud, de comunicar-ho i de tenir aquesta pròrroga, que aquí sí que l'Ajuntament no té marge, és a dir, si deixés prorrogar ha de ser per 15 anys. Això és un tema tancat i si no, doncs haurà de fer un procediment de concurrència competitiva per veure qui forma part d'aquest teòric nou mercat, perquè la millor no és igual ni amb el mix, ni amb les places, ni amb les parades, el que sigui, amb ubicacions, etc. del mercat que pugui haver-hi avui dia. Per tant, el nostre missatge d'alguna manera és aquest, és a dir, iniciar un procés de coordinació amb tot el món local, tenim temps
per fer-ho amb tota la correcció i totes les informacions prèvies i de comunicacions que puguin afectar-vos, i iniciar aquestes taules amb el món local, amb la representativitat del món local, que molts de vosaltres que esteu aquí avui sou tècnics municipals o regidors, regidores, que deuen tenir també aquesta responsabilitat. Per tant, anar pensant en aquest programa que ha d'haver-hi en el vostre mercat, per veure si hi ha una pròrroga o si es canvien les condicions. I per tant, això, fer-ho bé i fer-ho amb molt de temps. Bàsicament això, jo sé que és un tema que interessa molt, però segurament en la taula que tenim ara podem seguir-ne parlant, i per tant, per no demorar-la més, si us sembla, anem per la taula, no? Doncs vinga, endavant. Els que estàveu cridats a la taula de debat podeu pujar.